Bones, mireu, avui faré un vídeo, vale? Molt tranquil·let, sincerament. A explicar que m'estic preparant per una Spartan Run, vale? Què consisteix en això? Doncs bàsicament és una carrera d'obstacles, vale? I doncs bàsicament que la carrera és una de les més dures d'Europa, si es pot dir així, vale? I bueno, intentaré que veieu el meu procés de canvi, el meu procés de tot, sincerament, vale? Faré un intermig intercanviant escenaris d'entrenaments. Per exemple, he estat que és un camp, un descampat, fent voltes aquí. He estat entrenant també allà a fondo, que és una pista d'atletisme. Bones, sóc el Nil del futur. Mireu, bàsicament el que volia dir és que tinc dos carreres diferents, vale? La primera és la Spartan Run i després tinc una altra que és la 10K de Salou, vale? Com podeu saber o no saber, vale? M'estic preparant perquè hi ha molts objectius que tinc personals i també hi ha molta gent que m'està ajudant durant aquestes dues curses, vale? No diré noms perquè són massa gent, així que això. Vale, el material que faig servir actualment és roba normal i corrent, vale? Però el que puc dir de lo diferent és les Adidas Pure Boost 5, vale? Després faig servir de rellotges, doncs un Garmin Instinct 2, sense el power ni res, o sigui, sense la càrrega solar ni res de l'estil. Així que tot bàsic, s'enxufa i tot això, vale? És un molt bon rellotge i ho recomano molt, vale? I tot això. Així que allà teniu tots els materials que estic fent servir. A més de... Bueno, com he dit abans, tinc molta ajuda al darrere. We had one goal in mind when we started Spartan, and it was to rip people off the couch. People are looking for something new, and you're out there and there's great camaraderie with other people and it's great community. So they like the challenge and they come back because they get in this Spartan family. Are you ready? I cannot imagine a better race than this. I'm addicted. Woo! I want to find out what's in here. I want to find out what I'm capable of. You have to get out there, and although you've never done it, and it's outside of your comfort zone, you got to tell yourself, I can do this. You're a part of something bigger than just you running a race. And across the finish line, I feel alive. This is the best time of my life right here, Spartan Race.